Centre d'Informació i Interpretació del Racó de l'Olla. El Centre d'Informació i Interpretació del Racó de l'Olla va començar a construir-se l'any 1986 per l'Ajuntament de València en col·laboració amb la Generalitat Valenciana. El projecte tenia com a finalitat proporcionar les infraestructures necessàries per a desenvolupar treballs d'educació ambiental i de conscienciació del ciutadà sobre els valors del parc natural. Al seu torn, pretenia regenerar els ecosistemes més degradats de la zona per a potenciar les espècies més amenaçades al parc natural. El Racó de l'Olla té una zona visitable i una zona de reserva. Al voltant d'una llacuna podem gaudir d'un centre d'informació per a visitants, observatoris d'aus, itineraris d'interpretació senyalitzats, una torre mirador cap a l'Albufera i la Devesa, audiovisuals, exposicions, etc. L'entrada al centre és lliure. La major part dels edificis que trobem al Racó de l'Olla són vestigis del seu passat. Les cavallerisses són els estables o quadres d'un hipòdrom construït als anys 60. El centre de visitants era un local d'un càmping construït després de l'hipòdrom. Aquestes infraestructures van alterar completament els ecosistemes de la zona. En l'actualitat, l'àrea del Racó de l'Olla és una valuosa zona que exerceix un paper de transició entre els ecosistemes de la Devesa i l'estany de l'Albufera i un hàbitat únic al parc natural. La seva àrea de reserva s'ha convertit en lloc de descans i cria de nombroses espècies d'aus i un punt de referència per a l'estudi i observació d'aquestes espècies. Milers de visitants acudeixen al centre cada any buscant informació i interessant-se pel parc natural. Cal destacar el treball que es realitza amb els centres educatius per a fomentar el coneixement, estima i implicació en la conservació dels nombrosos i importants valors que el parc ofereix. Qualsevol època és bona per a visitar el Racó de l'Olla. A l'hivern podem observar-hi sobretot anàtids com ara el civert, el boix o el sarset comú. Durant la primavera i l'estiu, és espectacular contemplar l'anar i vindre de la colònia de cria dels xatracs. La nostra actitud i comportament són fonamentals per a evitar molèsties a aquests animals.